Hola, bon dia a totes i a tots. Bé, com que anem amb el temps bastant ajustat, les quatre persones que tenim aquí, les quatre dones que tenim aquí, tenen una àmplia experiència en molts dels temes que s'han fet a les presentacions, tant a la inaugural, la presentació inaugural com la del treball, en l'àmbit dels recursos humans, temes de gestió del talent, temes de desenvolupament organitzatiu, temes de comunicació interna, temes d'innovació. Com podeu veure, tenim també un ampli ventall de tipus d'organitzacions diferents. Tenim la Maria Rodríguez, que ve de l'Ajuntament de Barcelona, que desenvolupa les seves responsabilitats i funcions a l'Ajuntament de Barcelona. Tenim la Lola Miró, que ho fa a la Diputació de Barcelona. Totes elles, com he dit, vinculades a temes de desenvolupament, recursos humans, comunicació, innovació, etc. Tenim la Virginia Valero, que desenvolupa la seva activitat professional actualment a l'Ajuntament de Sabadell, i tenim la Mei Paradols, que ho fa al Departament de Governació, amb temes també vinculats, entre altres, a la innovació. Hem plantejat aquesta taula a partir de tres preguntes molt concretes vinculades als temes que han anat sortint, i precisament jo diria vinculat al tema o a l'ítem que ens han comentat les companyes que han presentat l'estudi i del referent sobre el suport de l'administració, el que és innovació, el que és intraprenedoria, el que és captació de talent i desenvolupament de talent. Per tant, estructurarem la taula amb tres preguntes molt concretes que elles respondran d'una forma el màxim de sintètica possible, i al final deixarem també un espai per si hi ha preguntes per part vostra respecte a totes les aportacions que elles hagin fet. També us diré que aquestes preguntes hem intentat que vagin enfocades en el sentit d'elements concrets, pràctics, al marge de marcs teòrics, al marge d'idees, hi ha actuacions que s'estiguin portant a terme i que per tant ens donin pistes concretes d'experiències que ens puguin servir també per nosaltres poder transformar les nostres respectives organitzacions. Per tant, si us sembla bé, podem començar. La primera pregunta que s'havia plantejat estava relacionada amb el tema concret de la intraprenedoria interna, i aleshores, perdó, la pregunta en concret era: quines iniciatives concretes esteu implantant per promoure la intraprenedoria a la vostra organització? La primera pregunta adreçada al tema intraprenedoria. Si vols, Maria. Jo començo? Molt bé. Bé, doncs, bon dia. El primer de tot, no vull començar sense felicitar a la Pilar i a la Carla per l'estudi. Realment, a mi fa dies me'l va passar el Pere Camino i ha estat molt inspirador. I sobretot m'ha ajudat fins i tot a posar una mica d'ordre a moltes coses que anem fent a l'Ajuntament de Barcelona, potser sense aquest paraigües tan estructurat que doneu vosaltres, i en aquest sentit doncs, m'ha ajudat. Aleshores, hi ha una cosa que ressalto, que en la pàgina 13 ho tenia assenyalat i dèieu que ho traieu d'un d'aquests escriptors en el capítol que heu fet aquest buidatge de la literatura. Posàveu que aquella organització amb capacitat intraemprenedora es caracteritzaria per ajudar a sorgir en els seus empleats aquests comportaments. Molt bé, doncs aquí és on t'he dit, home, doncs l'Ajuntament de Barcelona estem fent algunes cosetes en el sentit organitzatiu per ajudar a sorgir en els nostres empleats aquests comportaments més intraemprenedors, i això és el que d'alguna manera doncs, bueno, us vull explicar molt breument perquè tenim 5 minuts per ponents. Aleshores, precisament m'ajudava d'unes imatges per intentar a sintetitzar allò de que una imatge val més que 1.000 paraules, doncs a veure si així ho aconseguim.
Bé, aleshores, una de les coses que ja parteixo és que aquest mandat, el gerent municipal, nosaltres estem en una estructura gerencial, tot té el gerent de recursos humans, el de temes urbanístics, el de temes culturals i tal, però per sobretot hi ha un gerent municipal. Vosaltres a l'estudi també parleu de la importància del lideratge, o sigui, quan els líders que creuen en els temes d'emprenedors és quan realment doncs, és possible trobar aquest marc. Jo el que sempre dic és que quan vas a una festa, si posen música pot ser que ballis o pot ser que no, però si no et posen música no balles. Aleshores l'organització ha de posar aquesta música i apostar per veure si els treballadors ballen. Llavors hem tingut un gerent que ha volgut posar música a l'organització, el gerent municipal, el Jordi Martí, i el primer que vam dir és hem d'impulsar el protagonisme dels treballadors públics. Per fer-ho, algunes de les pràctiques que hem fet és impulsar doncs, un grup de millores, en aquest cas vam fins i tot convidar el Frederic Lalú, que ha comentat aquest matí el secretari d'Hisenda, i amb aquest grup, format precisament per personal directiu, vam arribar a fer una identificació de propostes de millora a les noves, identificant noves formes de gestió a l'Ajuntament. D'altra banda, una cosa que acabem de fer, i això ho tinc una mica més, el grup de millora, bueno, us he posat unes imatges de les dinàmiques que vam fer, i aquestes són les 15 grans propostes que el mateix grup va identificar. Aquí enmig de les propostes trobeu doncs, des dels grups de millora en la número 9, o et convido, que és el tema de la rotació interna, a passar algun dia en altres llocs de treball a la 14, o en el Donem-hi una volta, que va ser precisament una de les que estem ara, tot just acabem demà, que és una bústia d'idees, la típica bústia d'idees, però que per més típica que sigui, a l'administració pública no estem massa acostumats a fer-les. En 40 dies que portem hem recollit 190 idees, no sé si entre avui i demà hi acabarem. Això, tant els projectes innovadors que va fer el grup de millora com totes aquestes idees, ara hem de decidir precisament, els grups ja han començat les idees innovadores a caminar, però d'aquestes 190, ara precisament el que haurem de decidir és quines tirem endavant. Per tant, això implica també intraemprenedoria interna, perquè ha sortit des dels mateixos treballadors i el que t'aporten, i la intenció d'aquesta bústia és no anem a fer grans projectes organitzatius i grans canvis, no, no estem parlant d'això, estem parlant precisament que els treballadors públics, des del seu lloc de treball, en el dia a dia, segur que identifiquen cosetes petites que des de dalt no es poden percebre de cap de les maneres perquè no estan fent la feina més micro, i potser amb petits canvis interns, doncs, en algun detall, en algun procediment o el que sigui, doncs es poden arribar a millorar. Concretament, bueno, ara mirarem les que hem de fer de totes aquestes, m'he saltat una, bueno, és igual, però us volia comentar que les temàtiques són funcionament d'equips i processos de treball, sostenibilitat a l'entorn de treball, relació de l'Ajuntament amb la ciutadania, millora dels serveis que presta l'Ajuntament, coordinació interna, tecnologies, només podia ser d'aquests temes, absolutament intern. Amb el tema del mestratge en direcció de polítiques públiques locals que vam començar a fer en aquesta casa, vam començar, ara portem dues versions que ja ho hem fet més independentment nosaltres, estem treballant també els temes de lideratge i aquí treballem molt l'estil orientatiu també i que els directius de l'Ajuntament ajudin els seus equips a saber per què estan fent la feina del dia a dia, aquesta cosa més que ara comentava la Pilar, que moltes vegades piques pedra i no saps per quina catedral estàs picant, doncs fem moltes... I treballem molt el tema competencial, precisament. Hem revisat models d'aprenentatge, hem innovat tot amb el plantejament global de tots els espais de transferència i generació, vull dir, aquí us posava exemples i imatges de la quantitat de grups de treball, de grups de millora transversals on venen de diferents parts de l'organització per intentar fer projectes de millora i innovar dintre de l'Ajuntament. I per exemple us posava un cas molt típic, a més preocupa molt a totes les administracions públiques, fins i tot europees, que és el mètode de traspàs en casos de les desvinculacions de les administracions públiques, allò personal sobretot que se'n jubila, tot aquest saber que tenen en el seu cap darrere de l'experiència i de tants anys de treballar a l'administració, doncs com fem per retenir-lo una miqueta. I bé, i poca cosa més, altres pràctiques que us he posat aquí, només relacionades perquè veieu que, bueno, que fem alguna de les cosetes. Gràcies, Maria. A vosaltres. Lola? Sí, hola. Bon dia i moltíssimes gràcies per haver-nos convidat a participar avui a la taula rodona. Amb molts de vosaltres ens hem anat veient perquè portem molts anys al món de la funció pública i els que
Bueno, em coneixeu d'alguna manera, segur que jo estic més a l'àmbit pròpiament de recursos humans. Actualment sóc la directora de serveis de recursos humans, per tant, de la Diputació de Barcelona, perdoneu. Per tant, la meva visió, si em permeteu, en tota aquesta matèria, bueno, és una mica més de gestora i en aquest sentit una mica realista o pessimista, no sabria ben bé quina expressió utilitzar. En qualsevol cas, des de que tinc l'oportunitat d'estar a la Direcció de Serveis de Recursos Humans dirigint aquest àmbit a la Diputació de Barcelona, sí que és veritat que allí hi ha un excel·lentíssim grup de persones que s'engloben dins del departament, dins de la direcció del servei de planificació, amb idees brillants per tal de la búsqueda del talent. Nosaltres el que ens hem proposat és tractar de buscar el talent dels empleats que estan a la corporació treballant i fer que aquest talent pugui revertir cada dia en el si de la corporació. Per tant, aquest esperit emprenedor i innovador nosaltres el busquem a través del talent. Dit això, i com començava les meves paraules, i com a gestora, jo en aquesta búsqueda del talent i tot l'equip que treballem per fer de la direcció això, l'equip que tira endavant aquestes propostes de buscar l'esperit emprenedor i innovador, tenim una lluita constant per tal de fer-li veure a l'equip polític directiu, directiu polític, que talent no vol dir confiança política, i a tot l'equip sindical amb el qual treballem colze a colze, però que també el tenim ahir, que talent no vol dir increment retributiu. I això és una realitat, i amb aquesta realitat és amb la que treballem. Per tant, tenim projectes ambiciosos que els baixem a la realitat. Ho vull dir perquè nosaltres som administració local i és impensable traslladar polítiques que es poden portar a terme en l'àmbit privat a l'àmbit públic, perquè tenim aquesta realitat que ens constreny de manera important. Dit això, nosaltres sí que fa temps que tenim grups de millora dins de la Direcció de Serveis de Recursos Humans. La Diputació de Barcelona és una administració molt gran que té gerències i direccions. Les gerències fan feina cap enfora, les direccions són les que treballem cap endins. I tenen força autonomia. Les direccions i les gerències tenen força autonomia. Això no vol dir que la Direcció de Serveis de Recursos Humans, per les competències que té assignades, siga la que entomi més projectes d'innovació i de talent. Llavors, dins de la mateixa direcció vam posar en marxa un projecte pilot de grups de millora, de treball en transversalitat, per veure si d'ahir sortien idees d'innovació aplicades al dia a dia, i el resultat va ser molt positiu, però jo també he de dir que la realitat de la Direcció de Serveis de Recursos Humans, pels empleats que treballen en la direcció, pels seus coneixements, és molt diferent que la de la gerència d'habitatge. Per tant, no sé si seria extrapolable. El que sí que hem fet i estem treballant amb els sindicats és un projecte que li diem el MAR, que és el model d'avaluació de l'acompliment i del rendiment, que treballa en dues vessants. L'acompliment, que és quelcom que ja portem molt de temps parlant, que és el rendiment, la conducta i l'actitud, i el rendiment, que volen que siga l'excel·lència, i que d'aquesta excel·lència sí que surtin del treballador, de l'empleat públic, perdó, propostes que milloren el dia a dia de la gestió quotidiana, i si ja ho traslladem a comandaments, que afectin més directament amb la gestió. Però, com comentava abans, és un model que està molt dissenyat, és un model que està molt avançat, que us deu passar a vosaltres també, per als excel·lents professionals que solen haver en moltes direccions de serveis de recursos humans, o el nom que prenguin, és, la qualitat tècnica és altíssima, però estem en aquesta fase de negociació en tots els àmbits, polític, directiu i sindical, i quan estiga més assentat i aprovat definitivament, pues veurem amb el que queda. Però sí que és veritat que és un model que treballa amb dues potes, el que ja coneixem de l'acompliment, conducta i actitud, però aquest nou de resultats, que és l'excel·lència. I després, en les següents preguntes, explicarem com això revertirà en l'empleat, quins beneficis podria tenir a l'empleat. Gràcies. Sí, bon dia. Virginia. També molt agraïda d'estar avui aquí. Per no repetir coses que ja han sortit,
Jo sí que el que he apuntat en aquesta primera pregunta ho he reflexionat en termes del que estem fent a l'Ajuntament de Sabadell, tot i que l'equip que estem ara al capdavant de, a l'àmbit de recursos humans i organització a l'Ajuntament de Sabadell som relativament nous, fa poc que hi som, però sí des de l'experiència de portar molts anys treballant a l'administració local en aquest àmbit. Llavors, la primera cosa que apuntaria com a una iniciativa concreta i que ens està permetent avançar una mica en, aquesta, en aquest escenari de sortir del dia a dia, treure la gent del que, de la bogeria diària del que fem, doncs és crear la lògica de crear projectes, és a dir, de treballar per projectes a través d'un decret, dir bueno, aquí hi ha un projecte que és important, que és estratègic o no, no és estratègic però és important per al servei determinat, i per tant identificar determinades persones que formaran aquell projecte i que se les nomena per fer aquell projecte. Això és la primera línia, diguéssim. La segona comença la lluita de veritat, que és aconseguir alliberar aquestes persones perquè les treguis del seu dia a dia i passin a fer aquesta feina, si pot ser, per complet, no? Al 100%. Aquesta és una lluita molt difícil, al principi no ho aconsegueixes, però sí que és veritat que en la mesura en què vas avançant en aquesta lògica, si detectes tres o quatre projectes on l'organització li va molt la vida, en aquest sí que intentes que realment la gent quedi alliberada. Bueno, aquesta lògica permet trencar i separar el que és el procediment regular, que té un ritme molt fort i que realment deixa molt poc marge per poder pensar, ja no per poder implementar coses que pensis, i entrar en aquesta lògica de anem a treballar un projecte concret i anem-ho a fer en sèrio amb gent dedicada per complet. Això seria una iniciativa. La segona és que a l'administració local ens falten tècnics, no hi ha musculatura tècnica i a més de que falten tècnics hi ha una estructura, normalment quan més mitjà o petit és l'Ajuntament, menys tècnics hi ha. I quan hi ha tècnics, acostumen a haver-hi tècnics dels, diguéssim, de determinades disciplines que no porten en els seus estudis o en el seu bagatge, diguéssim, determinades formacions, no? Per exemple, doncs, llavors això fa que la feina es trossegi molt. El jurista només fa de jurista, l'arquitecte no vol parlar de normes, llavors ens falta cultura en aquests tècnics, no només que ens faltin tècnics, sinó que ens falta una cultura transversal de que s'entengui que la comunicació va dintre d'un projecte i que s'ha de fer des d'un principi, s'ha de pensar, o l'avaluació, o, per exemple, doncs, introduir eines col·laboratives entre diferents tècnics del mateix departament, ja no dic de departaments diferents. Per tant, el que estem treballant també és, per una banda, que s'entengui que en el moment en què estem, que s'està jubilant molta gent, moltes places del nivell C han de passar al nivell de A. Val? Això costa, perquè té un cost, però és que som una administració de prestadora de serveis i necessitem musculatura tècnica i sense aquesta transformació serà difícil. Per tant, això és molt bàsic, però també ho estem fent. Val? I per una altra banda, introduir aquesta formació que sigui no tan pròpia de la disciplina que un porta per lo que ha estudiat, sinó que vinguin amb altre tipus d'aprenentatges, a l'anàlisi i disseny de polítiques, el fet de que s'entengui que una persona que està dissenyant una política de caire social també ha de saber com comunicar-la, també ha de saber com fer el cronograma, ha de saber amb qui ha d'interactuar. Tot això no ens ve de sèrie amb la gent que entra i és un objectiu nostre poder-ho formar, val? Perquè la gent no entra aprenent això, ja no parlem dels comandaments. Per tant, l'altre objectiu que tenim és que l'administració pública, almenys l'administració local, que jo és el que conec, som especialistes en tirar la gent a la piscina i deixar que nedi. El que sobreviu, sobreviu, i el que no s'ofega i no és un bon cap. Per què? Perquè no hi ha un acompanyament i no formem, i ningú n'és ensenyat per ser cap. Sí, uns tenim més ingredients que els altres, però realment hem de formar aquests comandaments. Per tant, introduir també el fet de que hem d'ensenyar la gent, a les persones que estan al nostre equip, a ser un bon comandament. I per últim, diria com una iniciativa que també és molt bàsica, però que tampoc en el món local
existeix gaire, que és crear de veritat el servei d'organització. És a dir, som organitzacions molt complexes que treballen en àmbits competencials molt diversos i en canvi no hi ha un servei que es miri l'organització com un tot. Llavors, el volum de feina fa que tot estigui extremadament trossejat, que tothom visqui el seu tros dintre del seu tros, la seva parcel·la de la seva parcel·la. Si no hi ha un servei que miri l'organització com un organisme que ha de funcionar com un mecanisme, un engranatge interconnectat, es fa molt difícil que puguem tenir aquestes connexions. Llavors, crear aquest servei d'organització que faci que tingui aquesta visió i faci treballar els serveis des d'una visió interdisciplinar i col·laborativa també és fonamental per poder avançar després en projectes d'aquest tipus. Molt bé, gràcies. Bé. Hola, bon dia. Quan l'escola va proposar a la Secretaria d'Administració i Funció Pública venir aquí a parlar de quines iniciatives està prenent en termes de foment de la intraemprenedoria, la Secretaria d'Administració i Funció Pública va veure de seguida l'ocasió de donar a conèixer les línies principals del Pla Corporatiu d'Innovació que hem estat elaborant aquest any 2017 i que resta pendent d'aprovació, cosa que esperem que passi doncs, en aquestes properes setmanes o mesos. Un pla que, com no podia ser d'una altra manera, i dins de l'esperit innogent que l'ha estat impulsant, s'ha fet de manera interdepartamental, interdisciplinària, comptant amb les aportacions de totes les persones que participen en unit, que estan en unitats, que tenen alguna cosa a dir a l'hora de parlar d'un pla corporatiu d'innovació. I un pla d'innovació que es planteja més enllà de fets innovadors que succeeixen ja històricament de manera espontània i amb molta solvència, no? Com seria el cas de les comunitats de pràctica dels departaments de justícia, de salut i tantes altres com hi ha, casos com l'Innovix, una comunitat d'innovació dins de l'àmbit de la salut, l'Innova FP, els concursos d'idees de la Direcció General d'Atenció Ciutadana o l'Ideató, que va fer aquí a l'escola la primavera passada doncs l'agenda de la Secretaria de Transparència. Aquest pla de corporatiu d'innovació, tot i que no estigui aprovat, recull una sèrie d'actuacions que ja s'estan duent a terme i d'altres que són realment de nou en cuny, no? I és un pla que incideix molt en una de les tres potes principals que té, fa referència a l'àmbit de sistemes, en què vol incidir en tots aquells elements que fan que l'organització sigui amigable i propici la capacitat innovadora de les persones. No? En aquest apartat de sistemes, només ho enumerarem, estem treballant en el disseny de fórmules organitzatives que permetin un cert aplanament en els llocs que considerem que pertoca, que disminuir el nivell de verticalitat, que a vegades el que fa doncs, és limitar la capacitat de reacció ràpida davant de nous reptes. Treballem també el tema dels espais de treball, els espais entesos des de moltes perspectives, des del mobiliari, estem fent una taula rodona en un espai absolutament lineal, no? Potser això no facilita el diàleg, no? Ho poso a tall d'anècdota, però el mobiliari incideix, el com distribuïm l'espai incideix, a tall d'exemple, en què treballem en els sistemes de reconeixement més enllà de la retribució, en com potenciar aquest tipus de reconeixements, en parlarem més endavant. Però les institucions que són capdavanteres en innovació, a les que feia referència abans el secretari d'Hisenda, a banda d'aquests ecosistemes que oxigenen la capacitat intraemprenedora, que treballem amb aquestes línies, compten també amb una sèrie de persones que són facilitadores de que en aquest ecosistema els canvis es produeixin. No? En aquest sentit, el Pla Corporatiu d'Innovació incorpora el que és la formació de facilitadors d'innovació. Ja hem fet un primer curs pilot per acreditar persones que siguin referents en gestió de la innovació, en coneixement de tècniques d'innovació o en coneixement d'on anar a trobar els recursos que faciliten la innovació.
i que precisament de la pràctica d'aquest primer curs ha sorgit una proposta de revisió de la que parlarem també en altres preguntes. I aquestes institucions innovadores entenem també que tenen institucionalitzats mecanismes que faciliten la innovació. Aquests grups de millora, doncs, també nosaltres hem tingut l'experiència pilot del Gir Innova Canal Innovació, que es va dur a terme en els anys 2015 i 2016 i que han estat treballant, bueno, de fet continuen treballant, i d'alguna manera pensen que incorporaran els mecanismes ja com a activitat pròpia de la seva manera de fer. Que es va articular a través del canal Innovació, canal en el que ara estem preparant, doncs, ja tres nous cicles d'innovació que seguiran la filosofia que hi havia darrere d'aquest projecte, d'aquesta prova pilot que es va fer del Gir Innova Canal Innovació. O sigui, el disposar d'una plataforma o espai tecnològic que faciliti la trobada d'emprenedors, tots, tothom que se senti motivat a participar-hi, tothom té alguna cosa a dir a l'hora d'abordar els reptes organitzatius. Per tant, una plataforma que permet col·laborar i participar qualsevol persona que tingui intenció de participar en la resolució d'un repte que sigui proposat o plantejat per l'administració, que facilita la relació i la col·laboració presencial, i que es fa això, amb aquests determinats valors, no? La irrellevància del rol, del lloc que té la persona dins de l'organització, el respecte a totes les opinions. I per què? Per què vàrem optar per fer aquella primera prova pilot que ara reproduïm ja a escala de tres departaments? Doncs per produir innovació, però produir innovació no perquè sí, sinó perquè és una manera d'aportar valor afegit a la ciutadania, que veu com milloren els serveis que se li presten o els productes que percep, produir innovació aprofitant aquest talent intern, perquè és la manera, doncs, primera, d'aconseguir aquest major rendiment al que feia referència la Pilar Pineda en la seva intervenció, però també perquè millora el sentiment de pertinença a l'organització i d'alguna manera millora la motivació i la vinculació a la institució. Gràcies, Maia. Bé, i teníem una segona pregunta. Aquesta segona pregunta ja ha aparegut d'alguna manera el tema tant també a les presentacions com ara a les primeres intervencions, era referida a la relació entre intraprenedoria i talent. I la pregunta en concret, atesa aquesta relació, era quines mesures concretes, una altra vegada, s'apliquen a la vostra organització per detectar i captar talent. Si vols, Maria. Doncs vinga. Bé, doncs, nosaltres, així com hem començat a fer moltes coses, perquè com a mínim organitzativament el que dèiem és anem a posar música, a veure si la gent balla, doncs això és el que et permet veure el que balla bé i el que balla malament, no? Quan comences a fer que la gent es mogui, doncs és quan, això és el que et permet veure, doncs, la gent, doncs, qui és el que ho fa més bé, qui és el que ho fa més malament. Bé, aleshores, els grups aquests de millora a nosaltres ens han servit moltíssim per detectar, doncs, quan reuneixes molta gent i els hi comences a dir anem a treballar, anem a veure com podem solucionar aquest problema, anem a veure com fem un projecte i tal, doncs comences a veure, doncs, aquell que destaca més per sobre d'un altre, no? Perquè realment aporta molt més. D'altra banda, nosaltres tenim també en els processos de selecció tenim incorporat la selecció també, tots els temes tant d'oferta pública com de promoció interna, tenim també la selecció per competències, la tenim introduïda i realment he de dir que és fantàstic perquè és allò que permet acabar de destriar, doncs, les persones d'acord una mica amb aquest valor afegit que ens aporta les competències, que són molt més dels nostres comportaments associats després a la feina que hem de fer. També en el mestratge aquest que fem de direcció de polítiques públiques locals avaluem cada any els 30 directius que passen i els avaluem tant per les seves competències, pels estils de lideratge que estan practicant, de manera que així el que sabem és realment si aquest estil de lideratge, doncs, l'orientatiu, ho es comentava abans, el tenen molt desenvolupat o no. També l'estil capacitador, d'aquest d'ajudar les persones també a desenvolupar-se en el seu lloc de treball.
I després també el que valorem són els climes que generen els seus equips de treball i un d'ells, per exemple, és el tema de la claredat. Identifiquem si aquests directius aconsegueixen que les persones tinguin clar cap a on anem, en el marc on treballen, per què fan el que fan. I després, com que aquestes persones han de fer sempre un pla de desenvolupament directiu, sí o sí, si no, no superen el mestratge, en aquest pla de desenvolupament directiu també el que tenim és, ens ajuda molt a detectar doncs, pràctiques de millora directives que ells mateixos ens diuen que poden fer en el seu lloc de treball per intentar exercir millor la seva funció de comandament de persones. Una altra cosa que tenim també és un equip intern de formació. Amb això no som molt originals perquè gairebé totes les administracions ho tenen, però clar, si tothom ho té, nosaltres tampoc podíem ser menys. I el vam fer l'any 2015. Vam començar amb 76 persones en el moment que ho vam fer. Vam fer unes bases, la gent es va presentar, van haver de superar unes proves i realment ara que portem des de 2015, estem al 2018 ja i hem pogut mirar i valorar com va aquest equip intern de formació, doncs la veritat és que ens superen en mitjana les valoracions de satisfacció dels participants respecte als consultors externs o formadors externs, i això és normal perquè al final moltes vegades els treballadors públics ens subestimem una mica i resulta que al final de contractació pública no en sap ningú més que nosaltres mateixos. Aleshores, per què coi hem d'anar a buscar el formador de fora? Doncs el fet de tenir els formadors interns també és una manera de veure que miren les valoracions que tenim molt i molt de talent intern dintre de l'organització i l'equip aquest intern de formació precisament ens ho ha permès molt. I finalment també, i ho vaig posar perquè vaig veure que l'estudi també sortia, aquest mandat nosaltres a l'Ajuntament de Barcelona hem incorporat unes 1.000 persones amb borses de treball, tots són interins, i com que no havíem passat un procés d'oposició normal i corrent, amb els sindicats vam arribar a un acord que és que faríem una mica de seguiment d'aquestes persones, doncs, com s'anaven incorporant a la gent a l'Ajuntament durant els 6 primers mesos. I els hem avaluat també. I els hem avaluat no només per si feien bé les seves per si feien o no feien les seves funcions i què tal, sinó que també els hem avaluat un altre cop pel tema de les competències. I aquestes 1.000 persones, que no tots són milanistes, hi ha de tot, vull dir que no tots són joves, també hi ha alguns més grans, però sí que aquest seguiment que hem fet, aquesta incorporació, a més que també hem fet una bona acollida, una d'aquestes assignatures també sempre pendents, i aquesta vegada, com que venia tanta gent, ens ho vam prendre molt seriosament, tant amb aquests processos d'acollida que els hem ja comunicat, us faran un seguiment, valorarem què tal us aneu incorporant, us faran els vostres comandaments, hem format els comandaments també perquè facin aquesta acollida durant els 6 primers mesos. Bueno, tot plegat també ens ha ajudat a identificar quins d'aquests 1.000 que hi han entrat doncs també una mica hi ha els que destaquen i que dius aquests doncs, també ja porten un talent de casa que també caldrà tenir-lo en compte, sobretot si continuem amb aquestes dinàmiques que sembla que ara mateix estem en una riuada que se'ns emporta a fer moltes coses, doncs haurem d'anar-ho fent bé i captant tot aquest talent que tenim internament, bueno, aprofitant aquest talent que anem ja captant. Gràcies, Maria. Lola? Sí, gràcies. Doncs a la Diputació, els dos projectes que ara tenim a través dels quals tractarem de captar aquest talent és un nou model de carrera professional. Ja sé que tot el coneixem i pot sonar poc innovador, però els instruments al final els podem canviar els noms, però són el que són. Hi havia un model de carrera professional anomenat Universal que es va deixar aturat, pactat amb els sindicats, i s'està creant un nou model de carrera professional. L'instrument tècnic ja està acabat, però estem a les acaballes de la seva negociació. I és un model de carrera basat en el coneixement adquirit i en la trajectòria professional. I en aquest sentit volem tenir tota la informació possible de lo que se li diria el bagatge dels empleats. Valorarem moltíssim, òbviament, els coneixements dels empleats, però volem posar focus també en la trajectòria vital i en la transmissió de coneixements. Volem que sigui un model de carrera que impliqui moltíssim l'actuació de l'empleat en el sentit que ells
contínuament els empleats, tots nosaltres, contínuament aboquem tots els nostres coneixements i trajectòria professional a una eina informàtica que es posarà a la seva abast. Per tant, el que la corporació conegui del talent dels nostres empleats dependrà de lo que l'empleat posi, però a la seva vegada entenem que ho farà, perquè si no, no ho sabrem i no el podrem tenir en compte per a la promoció professional. I sobretot és aquesta idea de remetre'ns al bagatge dels empleats, no sols dels seus coneixements que aporten dia a dia a la feina i de la formació que puguen haver tingut, sinó també de la seva trajectòria vital. I molt lligat amb aquest nou model de carrera, iniciem ara, fruit de lo que abans també s'ha comentat, de la mitjana d'edat del personal de les administracions públiques, el que li hem posat per títol Projecte Sènior. És un projecte que iniciem ara, que ens ajudarà a desenvolupar-lo la Universitat Pompeu Fabra, i el que pretén és tenir un sistema de mentoratge dels nostres directius que siga capaç de transmetre els coneixements que com a directius han adquirit durant tot el temps que han estat treballant a la Diputació de Barcelona o altres administracions al personal de la corporació que algun dia haurà d'assumir aquest rol de directiu. Val? Llavors, estarà basat en el talent, com deia, i en el mentoratge. La idea és vincular molt el sistema de carrera amb el projecte sènior. És a dir, si realment aconseguim que el model de carrera impliqui a tots els empleats i buiden allà tota la seva trajectòria professional, serem capaços de tenir un mapa de tots aquells empleats que tenen més talent. I tots aquells empleats que tenen més talent hauran de ser els que tinguin algun mentor, algun tutor dins de la corporació, perquè són els candidats que això està per dissenyar amb un sistema de ternes o no un sistema de ternes, òbviament sempre amb respecte als sistemes de provisió, hauran de ser els que assumeixin en un futur el rol de tots els directius que s'aniran jubilant. Abans s'ha comentat, i em sembla, si no he escoltat malament, que l'administració ha passat per un període en el qual s'ha envellit molt perquè no hi havia possibilitat de que s'incorporés nou personal. Jo la veritat és que amb aquesta afirmació, amb tots els respectes, no acabo d'estar molt d'acord. En les administracions públiques hi ha molt personal que no és funcionari de carrera perquè no ha pogut superar processos selectius i que segurament ja tenim una edat més gran, però el nombre de personal interí de les nostres administracions és altíssim, i ho és altíssim perquè ha anat incorporant-se personal. Per tant, sí que és veritat que no tenim funcionaris de carrera, pot ser d'edat més jove, però tenim molt personal interí a les administracions. La Diputació de Barcelona actualment té al voltant d'un 35% de temporalitat de personal que ha entrat durant tots aquests anys que suposadament l'accés a l'administració estava restringit. Això ens ha fet haver de parlar d'un model de carrera en el qual segurament inclourem el personal interí, perquè se n'hem adonat que el talent, si volem aquesta successió de talent en la nostra administració pública, i per molt que ara es permeti anar consolidant ocupació temporal, les lleis de pressupostos així ho han permès, molt del talent estarà en mans de personal interí, el retindrà personal interí, i per tant el nostre model de carrera l'eixamplarem també al personal interí. Qüestió diferent serà després veure com aquest personal interí, que pot ser molt més talentós que les persones que ja tenen la condició de funcionari de carrera, poden o no poden assumir llocs de rols directius a través del projecte sènior. Gràcies. La Regina? Sí, a veure, us he dit que nosaltres som un equip que portem poc temps a l'Ajuntament de Sabadell, i el nostre full de ruta ha sigut, el primer de tots, és un que sembla molt bàsic, però és el que és que ha sigut creure's l'àmbit de recursos humans. És a dir, recursos humans amb una organització de vora 1.700 treballadors en estructura, més tot el que es va llogar, doncs no tenia psicòlegs, no tenia persones que vinguessin de disciplines diferents que no fossin del dret, o personal administratiu.
aquesta estructura és impossible que pugui tenir un departament, diguéssim, que pugui permetre ni tan sols plantejar-se projectes vinculats a detectar, captar talent. Per tant, el nostre primer repte va ser que l'Ajuntament fes aquesta aposta per recursos humans. Això que explico del nostre Ajuntament és el més habitual en el món local, és a dir, recursos humans no és un àmbit que es consideri estratègic, no és un àmbit per al qual s'aposti i no és un àmbit en el que s'entengui que s'ha de fer una inversió amb tècnics. Per tant, un àmbit que ha de treballar per detectar talent, per donar-li cabuda, per donar carrera, per moltes més coses que pagar una nòmina i una seguretat social, doncs és un àmbit que es considera com de segona. Bueno, doncs aquest és un primer repte que en aquest cas, diguéssim, l'Ajuntament de Sabadell en aquests moments ha superat, ha creat un munt de places noves, s'ha cregut l'estructura de recursos humans i ha fet una aposta estratègica de convertir-lo realment en algú que estigui ubicat en el cor de l'organització. Això és la primera. Per tant, ja tenim un equip amb el que poder treballar. La segona ha sigut canviar les eines i els sistemes de selecció. Per tant, hem començat a incorporar en els processos selectius tot l'àmbit de seleccionar per competències, ha costat, però aquí estem, i realment els resultats estan sent bons. Hem canviat les eines, hem incorporat doncs, tot l'àmbit de tests d'intel·ligència, entrevistes dirigides competencialment, buscar una altra forma de cercar el talent, no? Tant per lo que és provisió com per lo que és selecció. Entenem, per tant, que si tenim departament de recursos humans i tenim eines, ja estem, diguéssim, que com a mínim en el bon camí de poder tenir iniciatives per detectar i captar aquest talent, no? Llavors, la primera aposta estratègica que estem fent és que hem decidit, i ho estem treballant ara i ho estem negociant ara, que les borses que s'han de fer per cobrir necessitats temporals, que són moltes, hem de canviar el paradigma que té l'organització. Quan tu parles amb els caps de servei, volen que vingui pràcticament un premi Nobel de la seva disciplina. No, la gent no ve formada i, a més, estem en un moment en el que ha de marxar moltíssima gent en un període molt curt de temps. Per tant, hem d'anar a buscar la gent que té les competències, que té el recorregut, però no té l'experiència. I, per tant, si en el concurs d'oposició, quan fem selecció, sí que comptarà aquesta experiència, a les borses que posarem en marxa i que estem negociant ara, hem entès que no ha d'haver-hi mèrits, que hem d'anar a fer proves aptitudinals i de capacitats i hem d'anar a buscar justament la gent jove o la gent preparada que no ens mira ni tan sols ens contempla com a opció. Per tant, el que estem fent en aquests moments és negociar amb els sindicats un nou sistema de borses que serà completament diferent a el que fins ara hem tingut. No us l'explico encara perquè tot just l'estem negociant i quan estigui tancat espero poder-lo explicar, però que és una cosa completament diferent a el que tenim, en el que el que anem a fer és a fer un... intentarem, quan ho tinguem tancat, fer una campanya de comunicació dintre del que és el municipi de Sabadell, anant a buscar la gent en termes de volem gent compromesa amb l'administració, que vulgui treballar per el seu municipi, sobre una ètica, sobre uns valors de compromís. Aquesta música o aquest llenguatge sí que és interessant per determinats col·lectius, no l'estem fent i, per tant, el nostre objectiu en aquests moments és acabar de tancar aquesta negociació amb aquest nou sistema de borses. Estem fent molta pedagogia dintre els comandaments perquè entenguin que no els hi entrarà gent que sàpiga fil per randa des del primer dia el que hauran de fer, però que sí que entrarà gent preparada i que els haurem d'acompanyar. Això ens canvia molt el paradigma, diguéssim, de treball, però sí que també ens facilita el fet de que si agilitzem aquest sistema de borses, que entenem que serà un sistema de borses que ens permetrà deixar resolt les necessitats temporals, podrem ja sí començar a consolidar a través de processos selectius. Això és una cosa. L'altra cosa és que també hem de començar a treballar el fet del relleu, no? Aquest relleu que tothom ha anat posant sobre la taula,
Nosaltres el que veiem és que tenim un sistema en el que les persones s'emporten a l'aprenentatge l'experiència amb elles, no hi ha manualitzat res, no hi ha un sistema de transferència de coneixements i hi ha situacions dramàtiques, perquè a vegades et plega una persona que és aquell departament o aquella secció o aquell àmbit. Clar, estem començant doncs, a posar doncs, sistemes de detectar aquestes persones, quan tenen previst doncs, marxar, quant de temps tenim, per començar a preveure relleus, relleus ordenats, relleus que hi hagi transferència i relleus que siguin almenys traumàtics possibles. I amb això estem. Gràcies. Vàrem partir en el moment d'elaborar el pla d'un problema que suposo que és compartit per molts, no? Que és com incloure efectes de currículum i de carrera al reconeixement de determinats comportaments i competències que considerem rellevants, no? I en el cas d'Innogent, doncs rellevants en el sentit que parlem de competències per a la innovació. Ens trobem doncs que hi ha persones que treballen i participen en equips de treball que produeixen pràctiques innovadores, pràctiques que les tenim recollides a la Innoteca. Que abans en aquella presentació allò tan ràpida que hem fet a l'inici, doncs, no he parlat d'un quart àmbit en què se sustenta el pla, que és el d'un marc conceptual a l'hora de valorar què és el que és innovació i què és el que no ho és. Vull dir, no és això, sí, a veure, m'ho sembla, això no m'ho sembla. En aquest sentit, comptem amb el suport de la Secretaria d'Universitats i Recerca que ens estan ajudant doncs, a definir un marc conceptual i ells són els que valoren les pràctiques que van a la Innoteca i quines no, no? I aleshores ens trobem que hi ha persones que formen part d'equips de treball amb un enorme esperit innovador, amb capacitat de millorar els serveis i que tenen aquest ADN i que efectes d'informar el mèrit al sistema d'informació del personal, doncs no tens manera de que allò es faci visible i allò compti efectes de carrera, no? Aleshores, de resultes d'aquella prova pilot de formació d'agents d'innovació que he esmentat abans, va sorgir una proposta de solució que estem treballant doncs, conjuntament amb l'Escola d'Administració Pública i amb la Direcció General de Funció Pública, que passa per establir un itinerari de formació i capacitació en competència innovadora, que una mica semblança del model actic, doncs que hi hagi diferents nivells de competència, però que per assolir el reconeixement d'aquest grau de competència no n'hi hagi prou en fer la formació, que sí, que és el punt de partida, formació en aspectes de gestió de la innovació, en aspectes de conducció d'equips cap a l'emprenedoria, però que hagi d'anar acompanyada d'una acció pràctica que estarà definida per a cada un dels nivells, no? I que, diguem, en el nivell més alt sigui ja un requisit haver participat en equips que efectivament produeixen innovació. O sigui, és vincular formació i acció i que això doni lloc a un reconeixement que després pugui ser tingut en compte efectes de carrera. Aquesta és una de les línies que estan apuntades doncs, actualment en aquest pla que us comentàvem. Hi ha altres línies que també hi entrarien. Potser destacaria ara aquí un programa en el que també estem definint amb la Direcció General de Funció Pública les condicions en què s'hauria de desenvolupar. Està a una manera, està en mode incipient, però la idea és arran d'una enquesta que varen efectuar el personal de la Direcció General de Patrimoni a propòsit d'anàlisi de com són els espais de treball. Es va passar una enquesta a 8.700 persones que treballen a la Generalitat, a Ciutat de Barcelona, i en què es preguntava sobretot això, no? Vull dir, com treballem en relació a l'espai físic, quin ús fem de l'espai que disposem a l'oficina. I es va donar un resultat doncs, que el perfil predominant és el d'un treballador ancorat, o sigui, persones que arriben a l'oficina, s'asseuen i allà passen la major part de la seva jornada laboral. Entenem que hi ha d'haver una certa... cal introduir mecanismes
per desencorar aquestes persones. I en aquest sentit hem pensat en un programa de nom Incanvi, però que ve a ser com un Erasmus, diguem-ne, un Erasmus, no? En el sentit que sí que tenim mecanismes de funció pública rígids i definitius de canvis de llocs de treball, les permutes, però aquí estàvem pensant en un mecanisme més flexible, de baixa formalització, en què persones doncs, de categories assimilables i amb un programa que sigui institucionalitzat i que hi hagi, doncs això, es recullin els departaments, les unitats i les persones que tenen una certa vocació de participar en aquests canvis per iniciar, doncs això, uns intercanvis temporals que podrien anar, diguem, des dels 3 dies en la seva expressió mínima fins a un màxim de 3 mesos, perquè més d'allà ja entenem que seria gairebé un canvi definitiu, doncs per fer això, no? Aquesta exportació d'idees, imposar una interrogació sobre com fem la feina, com ho fan les altres persones i facilitar una mica doncs, això, aquesta porositat i aquest trasllat del coneixement que tenim a dins de casa. Molt bé, gràcies, Mari. Bé, anem ja doncs, cap a la darrera qüestió plantejada. Que lligant el tema que ja hem vist d'intraprenedoria i talent se centra en el tema dels reconeixements i les recompenses que també ja ha sortit abans amb les intervencions anteriors. I la pregunta en concret que s'ha plantejat és quin sistema de reconeixements i recompenses té establert la vostra organització per estimular la intraprenedoria i el talent. Maria. Molt bé, doncs si hem posat en marxa tota una sèrie d'iniciatives dintre l'organització, o sigui, hem posat música, si a més hem buscat maneres per identificar el talent, és a dir, qui balla bé, ara l'única cosa que ens preguntem és i les persones que ballen bé, com ho saben que ballen bé? Perquè si no els diem res, doncs segurament doncs aquest talent doncs dirà jo mira com esforço i total. Bé, davant de la qüestió aquesta, que hem debatut en moltes ocasions per determinades iniciatives que hem fet a l'Ajuntament, per exemple la Bústia d'Idees, les que tirarem endavant, com les premiem? Li hem de donar diners a les persones? Li hem de donar dies de festa? Nosaltres pensem que no, que els incentius no han d'anar per aquí. La persona que balla bé no està esperant a canvi diners, ni està esperant a canvi. Potser el que espera a canvi és que comptis amb mi quan aquella idea es tiri endavant, o simplement que el meu comandament, i ara ja portant-ho a altres àmbits, doncs quan faig la meva feina, doncs si ho faig bé, que m'ho digui, coi. No? És tan fàcil com això. Nosaltres el model directiu que estem apostant és un bon directiu és exigent, és aquell que sap exigir la feina que s'ha de fer. A la vegada és aquell directiu que sap donar suport a l'hora d'ajudar les persones quan no arriben o per indicar-los per aquí o per allà. I finalment, aquell que és capaç de donar reconeixement a les persones i dir, si no ho fas bé, doncs que no ho fas bé, però si ho fas bé, això sí que ho sabem fer sempre, dir que no ho fas bé, però si ho fas bé, doncs que també siguin capaços de poder-ho posar un valor i poder-ho dir, poder-li dir a la persona, doncs escolta'm, doncs t'he vist ballar i ho has fet superbé, no? I m'agrada i vull que continuïs així i t'animo que continuïs. A vegades amb això, ja no dic que potser n'hi hagi prou, però es fa molt, ja només amb aquest reconeixement del teu comandament. A nivell organitzatiu, des de l'espai de recursos humans i comunicació interna, que és el que en principi, comunicació i formació, sembla ser que és el que em responsabilitzo, no? Que passa que ara ja estic fent totes aquestes altres coses que ja no sé ben bé si és comunicació, si és innovació, m'és igual, vull dir, ens ho passem molt bé i ens agrada molt fer-ho amb l'equip que ho estem portant endavant. Doncs a nivell corporatiu, el que, com us deia al principi, una de les coses que ens vam proposar va ser impulsar tot el tema del protagonisme dels treballadors públics i tenir-los molt presents. A totes les eines de comunicació interna, que bàsicament les més vistoses són el butlletí intern que fem mensual i després en la intranet tenim un carrusel que és això que dona voltes, doncs cada dia l'alimentem amb coses internes i que anem explicant. I sempre, sempre, sempre les fotos són de personal de l'Ajuntament. Sempre la plantilla municipal està present.
sigui quin sigui el tema. Els temes també els escollim molt, tot allò que surt a la premsa, vull dir que si surt a la premsa que anem a fer carrils bici a la ciutat, que ja sabeu que n'estem fent moltíssims, doncs estupendo, vull dir, que ho expliqui la premsa. Nosaltres el que expliquem és, a l'hora de decidir que allà s'ha de fer un carril bici, doncs quin és el departament que està al darrere, quines són les persones que ho han pensat, com ho han treballat amb la gent dels districtes, de manera que posem molt en valor tota la part de la feina que estan fent actualment tota la plantilla municipal amb tot tipus de projectes. I llavors amb això, bueno, ho tenim organitzat, amb un Consell de Comunicació Interna que ens van passant els temes, decidim conjuntament. Llavors us portava també exemples, vull dir, això és el butlet inter que fem, com podeu veure tots són fotos de gent de la casa, aquelles dues noies que han allà de la jornada d'atenció a la ciutadania, doncs en una jornada que vam fer, doncs elles dues es van prestar a explicar experiències que estaven tenint a les oficines d'atenció a la ciutadania amb ciutadans reals, i és per que explicaven anècdotes i tal, doncs bueno, els vam posar aquí, ho vam explicar, fins i tot les vam gravar i el vídeo perquè tothom el pogués veure. Després tot el tema dels grups de treball també va sortint a tot arreu i ho anem explicant, perquè es van produint nous projectes gràcies a aquest comptar amb la gent, doncs per tant hi ha aquest reconeixement en el sentit que ho codifonem i ho expliquem i ho posem en valor perquè tothom se n'assabenti. I un exemple també que va ser molt clar i que vam decidir que ho havíem de fer sí o sí, amb això va ser el gerent municipal el que va dir, jo només li vaig posar la reflexió, és davant d'aquest tema que és el que hem de fer, i automàticament va reaccionar i va dir vull un butlletí dedicat absolutament a aquest tema. M'estic referint quan va passar l'atemptat a Barcelona. En aquest cas, doncs, sabeu que Generalitat i Ajuntament de Barcelona doncs, ens vam mobilitzar moltíssim, però l'Ajuntament de Barcelona, doncs, bueno, que era l'administració on nosaltres estàvem, vam voler posar-ho en valor, perquè sabeu que va ser el 17 d'agost, molta gent estava de vacances, doncs ens vam trobar doncs, davant d'una plantilla que sense dir res, va tornar de vacances, es va posar a treballar, a donar el cop de mà que calia, des de lluny, des de la vora, va haver-hi un exemple de coordinació exemplar, ho sabeu que va haver-hi per part de la ciutadania també moltes d'aquestes actuacions, per part de la Generalitat, amb molts d'esquadra i tot plegat, vull dir, tothom va fer la seva part, però nosaltres vam dir, ostres, doncs anem a posar en valor tota aquesta feina que hem fet, i vam fer un butlletí, que aquí només veieu una part, però està col·lectiu per col·lectiu, la Guàrdia Urbana, els bombers, el COESP, tota la gent de l'arxiu que després va recollir el memorial de la Rambla, i vam anar explicant cadascú tots els temes dels actes, de les manifestacions i tot plegat, vam anar explicant cadascú què és el que havia fet. D'alguna manera, el que volíem era fer un reconeixement de la feina que havien fet doncs, tota l'administració al final, perquè tothom va fer el que va poder, i per altra banda doncs, també incrementar el coneixement, no? Fins i tot com a administració pública, des del que havia fet cadascú. Bueno, va ser una de les coses que realment ens vam sentir doncs, bueno, realment contents, i des de comunicació interna bueno, una de l'equip plorava, un dels dadallonses, perquè va veure tanta humanitat doncs, fins i tot amb els escombriaires, amb les coses que es van trobar i tal, bueno, posar l'escombriaire allà i dir què és el que havia fet doncs, bueno, va ser una manera també de reconèixer la feina feta. Molt més no hem fet. I li donem voltes. Ara farem un concurs de microrelats per Sant Jordi, doncs en aquest cas sí que donem unes entrades per anar a la inauguració del Grec. No sé, la gent ni ens ho ha preguntat si hi havia premi, la veritat. Vull dir que el que té ganes, el que té aquesta competència intraemprenedora, no ho sé, podríem fer un estudi, una enquesta, preguntar a canvi d'aquesta capacitat teva o aquesta iniciativa teva o què esperes? Què esperes? Què t'agradaria? No sé si et dirien diners i dies. Ho dic perquè ha sortit el comentari dels diners i els dies, eh? No perquè ho creiem tots ni vosaltres ni molt menys. Molt bé, gràcies Maria. Lola? Doncs a la Diputació de Barcelona des de la vessant més de comunicació tenim el butlletí de recursos humans, butlletí ERH, li diem, i a través d'aquest butlletí pues, jo crec que de manera molt similar com ens explicava la Maria Rodríguez que passa a l'Ajuntament de Barcelona, posem en valor totes les categories de treball que hi ha a la Diputació i les donem a conèixer, val? Perquè bueno, quan tens organitzacions molt grans és cert que els que treballen a serveis més centrals desconeixen moltíssim doncs, que tenim enginyers del territori que estan cada dia al parc. Llavors, d'alguna manera, a través del butlletí RH,
que es publica quincenalment, donem la paraula amb un vídeo, el butlletí és, òbviament, és digital o electrònic, donem la paraula a cadascun dels col·lectius perquè expliquen a la resta de la corporació què és el que fan i què és el que deixen de fer i la importància d'aquesta feina, aquella feina per a què serveix. No? D'aquesta manera tractem que tota la corporació tinga coneixement de tot, totes les feines que es fan a la corporació i posar-les en valor. Òbviament, la corporació, per el volum que té, té moltíssims projectes transversals que afecten a diferents gerències i direccions. Abans ho comentava la Virginia Valero, treballar per projectes. Això és quelcom que la Diputació ja es fa molt de temps i mitjançant un decret, també ho deia ella, està el Pla de Mobilitat, està la Comissió d'Igualtat, està la comissió que tracta sobre la jornada i totes aquestes comissions fan polítiques transversals que impliquen els empleats, a tots els que tenen llocs de comandament o els que no tenen llocs de comandament, a fer propostes. Però baixant més al terreny de, bueno, i ho deia abans la Maria, no? com l'empleat sap o deixa de saber que fa molt bé la seva feina o que no la fa tan bé, jo tornaria a la primera pregunta amb un dels models que explicava, que és el MAR, el model d'avaluació de l'acompliment i dels resultats. A través d'aquest model, fins ara a la Diputació hi havia un model que se li deia el QUAT, el qüestionari d'avaluació del desenvolupament. A través d'aquest model, que és tots els comandaments ho han d'emplenar respecte dels empleats que tenen escrits al seu orgànic i tots els empleats ho han d'emplenar respecte de com es creuen que han fet la feina durant aquest any, s'obtenen els resultats del rendiment i l'acompliment d'aquest empleat. Després, òbviament, això permet a l'empleat saber si ha treballat bé o no ha treballat bé. Ell mateix ho diu de si mateix, però també té el retorn de el que el comandament li diu, si ha treballat o no ha treballat bé. Està molt, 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 molt pautat, està molt desenvolupat de cadascun dels llocs de treball. Ara diria, pot ser una barbaritat, però s'han tret més de 25 i 30 competències per a que el retorn d'aquesta avaluació respongui a la realitat. Una vegada té això l'empleat i sap que ha treballat molt bé o que no ho ha fet tan bé, clar, ens agrada o no, i jo estic d'acord amb la Maria que la implicació dels empleats en els projectes és el que més te motiva, però a la corporació, diguem-nos diferents, encara els empleats ens demanen diners, llavors això es vincula a través del complement de productivitat. Això té incidència en el complement de productivitat, que com tots sabem és l'únic complement que no és consolidable i per tant permet jugar que un any realment tens dret a la percepció del complement de productivitat i un altre any, perquè el de mèrit també el tenim incorporat, doncs perds aquest complement de productivitat. Això perquè fa al rendiment. Un altre de les vessants de que l'empleat o l'empleada sàpiga que fa molt bé la seva feina i que això se li ha de reconèixer d'alguna manera és la carrera professional i, per tant, la progressió professional. Al final, en el món de les administracions públiques i de la funció pública, els diners són els que són i no tenim més diners per a repartir i els llocs de comandament són els que són. No podem acabar tenint una estructura on per cada 10 llocs base tinguem 10 llocs de comandament perquè tindrem una estructura absolutament malalta. Però llavors el que sí que volem potenciar és que ells, els millors treballadors, els millors empleats i empleades, puguen accedir a aquests llocs de comandament. I això ho fem a través del nou model de carrera professional que estem dissenyant, que permetrà que aquells empleats i empleades que se situen en la part més alta del model de carrera no sols assoleixin una progressió en el desenvolupament de la seva feina que es veurà retribuïda. Comentava abans que el nou model de carrera no està acabat de dissenyar perquè un dels problemes que tenim és com retribuir la carrera professional perquè de moment el legislador, l'Assemblea Legislativa, no ha desenvolupat l'EBEP i per tant el complement de carrera difícilment es pot aplicar.
estem acabant de veure com podem fer efectiu econòmicament l'assoliment de nivells, però l'altra part importantíssima és la progressió professional, que situaria a tots aquests empleats i empleades en la posició de sortida per a ser tutoritzats mitjançant l'altre projecte que he explicat, el projecte sènior, per a en un futur mediat o immediat arribar als llocs de màxima responsabilitat a la corporació. Gràcies. Virginia? Sí, bueno, respecte al sistema de reconeixement i recompenses, us hem de dir que estem en total construcció. Això que surt a les pàgines web en construcció, doncs estem en construcció. Ara bé, tenim, diguéssim, les línies una mica de cap a on volem anar, almenys algunes. És a dir, ens agradaria molt poder incorporar el fet de que les persones que tinguin la iniciativa de tirar endavant projectes o fer propostes innovadores, aquest fet en si el puguem materialitzar, que han fet aquestes propostes perquè sigui tingut en compte com un mèrit a l'hora de proveir llocs de treball. Val? Això és una idea que crec que la podem portar a terme fàcilment i a més crec que serà ben rebuda a nivell de la negociació col·lectiva, no crec que trobem masses problemes. La segona qüestió és la comunicació, és a dir, començar a explicar a l'organització que fem coses noves i que hi ha noves o innovadores o que millorem, no? Hi ha una percepció de que dintre de l'organització de que tot costa molt, no? De que som lents fent coses i avançant, llavors intentar doncs, començar a comunicar internament. Suposo que de les organitzacions que estem aquí, nosaltres som grans però estem molt en una lògica local que opera amb un funcionament una mica menys, diguéssim, àgil respecte a aquestes qüestions. I una que també estem treballant ja és justament, és a dir, es produeix una pressió molt gran de que quan tens persones que realment són innovadores, tiren del carro, tenen aquesta actitud de fer coses, l'administració, o almenys per la meva experiència, és una fantàstica trituradora d'aquestes persones, val? Perquè lluny de premiar-les, les mata a feina, fins que pràcticament hi ha gent que rebenta, o sigui, és així. Llavors, intentar que... Llavors, els CAPs què fan? Els CAPs et diuen, fes-lo CAP, inventa't un negociat, inventa't una secció i pressionen per inflacionar l'organització. Però realment allà no hi ha una secció, no hi ha un negociat. Organitzativament jo no necessito aquella capseta, però si necessito, potser recompensar d'alguna manera aquestes persones que tiren del carro, que inventen, que innoven, perquè n'hi ha moltes. Llavors, nosaltres estem anant per la branca d'agafar i començar a crear llocs de treball que siguin caps de projecte, que siguin tècnics de projecte, que els hi puguis donar les responsabilitats de portar aquell projecte o d'assumir mini-equips de projecte que puguin anar escrits, ja sigui en comissió de serveis, en aquests llocs de treball i que durant el temps que dura aquest projecte puguin liderar-lo des d'un lloc de treball diferent, el puguin meritar, el puguin gaudir i també, diguéssim, que es pugui exemplificar dintre l'organització que realment doncs, el que aportes també en treu, perquè realment, o sigui, sí que és veritat que no hauríem d'anar només en el temps en el tema econòmic, però al final tot compta, no? I al final doncs, el que et trobes és que el que opera dintre de l'organització és aquest ideari sindical que s'ha imposat, que és que dona igual el que la gent aporti, tothom ha de percebre el mateix. Des d'una lògica de recursos humans, per mi això és equivocat, perquè la gent, en la mesura que aporta més i millor, hauríem de trobar sistemes de retribuir-li millor aquesta aportació. No? I amb això no vull dir que li haguem de pagar cada innovació que facin. O sigui, aquí estaria una mica en la línia amb el que la Maria apuntava. No? Hem de trobar un terme mig. Però sí que és veritat que necessitem sortir d'aquest cercle en el que hem unificat a tothom per baix, no per dalt. No? Llavors aquí torna a sortir altra vegada el fet de que realment tinguem un rol de recursos humans professionalitzat i empoderat a dintre l'organització que sigui capaç de portar aquest discurs a la mesa de negociació. Val? Una mica seria això. Gràcies. Bé,
A veure, entenem en aquest cas que el paper del comandament i de l'estil de lideratge que es fa sobre l'equip és molt important i en aquest sentit vull destacar també una de les línies que està incloses en el pla, no com a cosa futura sinó com a cosa que ja s'està fent des de fa 3 anys, són les sessions de nous lideratges que efectuem anualment, en les que intentem des d'una manera vivencial doncs, anar imbuint tota la capa de comandament i directiva d'aquesta cultura del reconeixement, més enllà de lo monetari, que també és impossible per qüestions pressupostàries o molt difícil. No? Aleshores, precisament amb aquests nous estils de lideratges el que busquem també és poder donar sortida a aquest compte amb mi, que deia la Maria, que a vegades és el que et demanen les persones dels equips. No? Sobre aquest punt, volia comentar que amb la pràctica que hi hem tingut del Gir Innova, Canal Innovació, els equips de projecte que varen sorgir d'aquell concurs obert d'idees, es va oferir a les persones que havien aportat la idea, que després havien participat en el desenvolupament del seu prototip, se'ls va oferir la possibilitat d'entrar en un equip de treball que està treballant per tirar endavant el projecte. Això és una forma de reconeixement, i tant que l'és, no? La Innoteca mateixa, a la que també he fet referència, que és en definitiva un recull de pràctiques d'innovació validades segons una sèrie de criteris que coincideixen amb els que fan servir la recollida de dades d'I+D, tenim actualment 109 pràctiques que ens han aportat els propis departaments. Aquestes pràctiques, des d'Innogent, el que volem és que no es quedin només allà com una foto d'un projecte que pot aprofitar una altra persona si ha de recórrer un camí similar per no començar de zero. Volem també posar cara a aquestes persones, les persones que hi ha darrere d'aquests equips. I d'aquí entenem que l'element comunicació és molt important, no? Tenim des d'un blog en el que periòdicament procurem a donar cara a les persones que estan al darrere d'aquestes pràctiques. Muntem també sessions de transferència a les que convidem a les persones que han liderat i han gestionat un projecte que ha estat qualificat d'innovador, doncs propiciem sessions a les que se'ls posa en contacte amb persones de realitats professionals molt similars, però la nostra casa és molt gran, no? Però d'un altre departament, doncs perquè puguin conèixer quins problemes es van trobar. És una forma aquesta intangible, però que és dir, escolta, aquí teniu unes persones que han fet, que han seguit un camí, que han obtingut uns resultats de mèrit i que us poden acompanyar per aconseguir resultats similars. És reconèixer una expertesa a persones que de l'altra manera la feina l'havien fet perquè tocava, però quedava allà, no? Els Premis Ortuño de l'escola són també un sistema doncs, de reconeixement de pràctiques que les els departaments, les unitats, les institucions ja l'han fet. Però un cop feta tens l'opció doncs, de rebre algun tipus de reconeixement més institucional. Les jornades d'innovació que plantegem anualment, n'hem fet 2 i en aquestes hem volgut que precisament la gent dels equips que han aportat el millor d'ells mateixos a contribuir a resoldre reptes de l'organització, doncs que poguessin presentar davant de la gent els resultats a què havien arribat, no? I més enllà ja del que està inclòs en el pla d'innovació i que està gestionat per Innogent, ja que tenim aquí la directora general de Funció Pública i tenim a la Cristina Fumador aquí també a la sala, que la Cristina avui també hauria pogut estar aquí, de fet podíem estar-hi qualsevol de les dues, però m'ha tocat a mi, esmentar una acció en la que han estat participant impulsada per la Direcció General de Funció Pública, que és la prova pilot d'avaluació, i en la que també hi ha participat l'escola. És una forma sense efectes retributius, perquè la prova pilot ha estat sense efectes retributius, però entenem que també és una manera de fer visible que l'acompliment no és irrellevant, que hi ha compliments que són importants per a l'organització i en concret en aquest pla pilot d'avaluació es va mesurar també la flexibilitat i gestió del canvi de les persones que hi participaven. Inspirat en un sistema de 360 graus, no? Avaluaven superior, els superiors són avaluats per als subordinats,
Són maneres que, més enllà de l'efecte retributiu, que en aquest cas no ha tingut, entenem que posen de manifest això, que una organització sanejada ha de poder posar-se davant del mirall, i el sol fet de posar-se davant del mirall ja estàs posant importància en una sèrie de comportaments. No? Molt bé, gràcies, May. Bé, podem passar, si us sembla, si hi ha alguna pregunta sobre qualsevol dels temes, a qualsevol de les companyes que han participat a la taula. I si algú té alguna pregunta en concret. Hi ha alguna pregunta? Sí, sisplau. Molt interessant la jornada, això, per començar. I no és ben bé una pregunta, és una reflexió que al llarg de la jornada m'ha anat taladrant una mica al cap i la volia posar a la taula o a qui correspongui que hagi de dir el què. I és la sensació de que, com que els funcionaris ens estem fent vells i ja ens toca jubilar-nos, doncs que és igual, que no cal que ens hi esforcem gaire amb ells, incorporem talent nou, que vingui gent millennial, que en saben molt, que tenen molts coneixements i que tirarem d'ells, perquè total, els que estem a dins, pues, vols dir que val la pena, si total s'han de jubilar d'aquí a 4 dies. És una mica una sensació, res més que això. Gràcies. Gràcies. Jo... Com tenim un projecte que es diu Senior, res més lluny de... No, tranquil, ho entenc. Res més lluny d'això. Jo crec que ho deia també la Virgínia. La realitat és que precisament el que patim o el que patirem és que teniu tantíssim coneixement i sabeu tan bé com funciona l'administració i bé perquè us hagin ensenyat o... Vull dir que jo també tinc una edat, és el llum que me fa estar jove. Vull dir, jo ja estic més... Aviat me posaran en el projecte sènior a mi també. Però el que es veu és que l'administració no s'ha preocupat de que tot el personal que té aquesta experiència, perquè se li han ensenyat o perquè innatament la tinga, té igual, o perquè el decurs del temps li hagi proporcionat, això és pedra. I per tant, els projectes no són tant per posar el focus en el fet de necessitem gent jove per a que pugui fer la feina, sinó, ui, necessitem que tota aquesta gent que ja té una determinada edat, i això és una realitat, perquè la jubilació es produeix quan es produeix, i això sí que no ho podem canviar, no se'n vagi sense que això ho hagi revertit a l'administració on actualment estiga prestant els serveis, perquè molt malament estaríem fent la feina els gestors que ens ocupem de diversos àmbits si deixem que aquesta desembargi sense que reverteixi en l'administració. Per tant, jo si et serveix, és precisament posar el focus a l'inrevés de com l'has expressat, que ho respecte totalment, sinó de dir benvinguda siga la gent jove, també ho deia la Virgínia, ara jo coincideixo amb ella, no? Jo en la Diputació estic tractant de fer canviar i que les borses no tinguin mèrits. Les borses són àgils i per tant coneixements i després ja adquiriràs els mèrits. No? El que hi ha que posar el focus és això, en gent que entrarà sense aquest rol de comandament adquirit o après a través de l'experiència i fer que siguem capaços de que la gent que el té sí que el pugui revertir en tot aquest conjunt de gent nova que entra o que ja ha entrat, o sí, que ja la tenim treballant. Sí, sí, és que realment sí, ara pivotem sobre els que estem a dins. Sí. Els que estem a dins hem de seguir treballant i avançant i millorant tot el que puguem i de fet liderant. El que passa és que bueno, jo aquests darrers anys que l'oferta pública ha estat congelada, la realitat ha sigut que la gent que ha entrat per fer substitucions o que ha pogut accedir encara que fos a places interines, la meva experiència és que estan tots, majoritàriament ha entrat molta gent entre 45, de 45 en endavant. Clar, ens trobem, per què? Perquè anem per mèrits.
Anem per experiència. El mercat laboral ha expulsat moltíssima gent de la privada amb molta experiència com administratius o a la banca, per exemple, molta gent, a tot el que és estructura administrativa ha entrat molta gent que ve de tot aquest procés de concentració que ha fet la banca. És gent que venen amb mèrits, que venen amb formacions i que, per tant, a l'hora de participar en aquest tipus de processos passen per davant de tota la gent que no té mèrits. Però clar, llavors ens trobem, a mi em va passar l'any passat, que una persona que entra com a rellevista en un contracte laboral d'una altra persona que es jubilava gairebé a la vegada que el que entrava a jubilar. Llavors, i aquí hem d'equilibrar, perquè clar, és veritat que si no és l'administració que dona cabuda a la gent de més de 50 anys que s'ha quedat sense feina, ho tenen molt difícil. Per tant, hem de trobar un terme, i és molt difícil aquest equilibri. Nosaltres estem tenint molt aquest debat, perquè clar, som conscients que en el moment en què els mèrits no, tampoc volem expulsar aquest perfil dels processos. I com ho fem? Perquè sí que necessitem que la gent que s'incorpori no es jubili la vegada que els que ens jubilarem d'aquí equits, oi? Llavors, és realment complicat decidir amb quines eines aniràs a seleccionar. Però res està... O sigui, jo crec que ningú d'aquesta taula ha vingut avui amb el discurs de dir els que ja hi som, ja, que ens donem igual, no? Nosaltres mateixos, perquè... No, no. Però aquesta, els que hi som, aquesta, ja hi som. Però aquesta és la sensació, eh? Ja. I això no podem dir, ah, no, no, no. O sigui, ho hem de fer sentir, hem de fer coses. Sí, sí. Sí. Hem de fer coses perquè ara... De totes. Sí, sí, senyora. És que... 53, 55, 60 anys no vol dir que no tinguem la capacitat d'innovar ni de ser proactiu. Perquè... No, és que la realitat és que les plantilles de les administracions públiques ens hem fet grans. Sí. Aquesta és una realitat i ningú la diu. El que sap greu és que hi hagi, i això jo ho he percebut també gent de l'Ajuntament, no?, que el missatge sigui anem a, sobretot, que el coneixement que tenen les persones grans el transferim abans que se'ns en vagin, perquè sí, en saben molt, però és, a vegades s'expressa com fins i tot d'una manera egoista, perquè l'organització ens interessa. Però és que el missatge que s'ha de passar i s'ha de dir és perquè no és perquè a nosaltres ens interessa, és perquè realment, o sigui, les formes de treballar de l'administració han estat de tal manera que la gent ha anat recopilant informació. Nosaltres el que diem a partir d'ara és hem de canviar les maneres de treballar, les coses s'han de compartir més, hem de treballar més tots amb tots, siguin els milanistes, amb els sèniors, no sé quan, perquè sobretot hem d'aprendre tots de tots i això és el que ens farà fer que d'aquí uns anys no ens preocupem de la gent que jubila. Però ara hem de saber transmetre molt bé, o sigui, aquest reconeixement precisament del valor que tenim els treballadors sèniors dintre de l'administració. Perquè el que us deia abans, tenim, no sé per què, doncs allò no, tota la vida amb el tarannà i amb les llegendes del funcionariat i tot plegat, bueno, una miqueta ens ha calat i ens hem subestimat una miqueta i a l'hora de la veritat, quan remenes una mica, hi ha tot aquest talent que dius, ei, anem a posar-lo en valor. Llavors, fer entendre als sèniors, fer-nos entendre a nosaltres que realment en sabem i que som bons i que per tant nosaltres som precisament agents de canvi ja i que som realment els que podrem aportar en aquests milanistes que acaben d'arribar. Llavors, és veritat que els milanistes ens van molt bé només perquè és aire fresc i potser nosaltres sí que a vegades, és humà, ens hem instal·lat i amb el terreny del conegut i perquè hem de canviar coses si ja així ja va bé. I a vegades doncs això, no? És com els nens de les famílies, no? Que donen com alegria i et fan trencar esquemes. Doncs bueno, doncs molt bé, però està clar, vull dir, hi ha aquesta part de reconeixement dels sèniors que la volem perquè és que ho sabem que la tenim. I aquest sentiment que tu acabes d'expressar, a mi, allà, diguéssim, no? En el lloc de treball és una cosa que dic, això s'ha de treballar, perquè s'ha de posar molt en valor tot aquest coneixement, però des de, no l'egoisme, sinó des de l'altruisme, des del reconeixement, i ens hem de preocupar moltíssim. Jo, si em permeteu, la capacitat de, no desestimaria en absolut, la capacitat d'emprenedoria dels professionals en franges de més edat. Entre d'altres coses, perquè per emprendre, a vegades cal plantejar cert desafiament a l'statu quo.
I aquest, jo no tinc tan clar que joves que acaben d'entrar en unes condicions, primera, que no saben fins a quin punt pensen quedar-se aquí, que no saben fins a quin punt estan vinculats emocionalment, coses que persones de més edat, doncs, la prova és la seva simple presència allà, no? I des d'Innogent, un grup que advoca i té escrit en el seu plantejament de funcionament la interdisciplinarietat, la interdepartamentalitat, no teníem escrit, però penso que ho hauríem d'afegir perquè realment respon a la realitat de com és el grup, la intergeneracionalitat. Són elements que fan que un equip es nodreixi, un equip d'innovació, perquè la innovació no es produeix en solitari, es produeix a la gestió del projecte que requereix un equip, hi ha d'haver tots els perfils, i el perfil de més edat em sembla absolutament cabdal. Molt bé. A veure, sí, fem una última pregunta i ja passarem a cloure la jornada. Sí, simplement per donar una dada en relació el que afirmaves, que em sembla que és un tema prou important i que potser també de com ha anat el debat en relació a l'estudi es pot treure aquesta lectura. Només vull recordar la dada que la mitjana d'edat de persones que han participat, que han respost a l'enquesta, és de 48 anys i que el 50% d'aquestes persones participen en projectes d'innovació. Per tant, hi ha una plantilla envellida, això ho sabem, però això no vol dir que no participin en projectes ni que tinguin competències per emprendre, perquè hem vist el perfil competencial, com estava, quin era el factor més baix, que és el suport, i quin era l'element més alt, que és la capacitat per respondre problemes i per avançar. I aprofito, si tenim temps, per fer una altra pregunta a nivell de contingut, o ja no? Sí, és molt... Bueno, molt breu. Molt, molt breu. Breu. Ja anem sobrepassades. D'acord, molt bé. És una pregunta per la Maria, perquè m'ha semblat molt interessant el que esteu fent a l'Ajuntament de Barcelona en diversos àmbits per promoure el talent i especialment el projecte que teniu de formadors interns a l'equip de formadors interns. Em sembla que és una iniciativa molt bona que es pot aplicar a molts altres àmbits perquè és una forma d'aprofitar el talent i de generar formació, sí, sí, i de multiplicar aquest talent. I et volia preguntar més coses, però no hi ha temps. Simplement si em pots donar alguna dada més sobre especialment el que heu avaluat de les persones. Has dit que van presentar sol·licitud gairebé 300 i que van fer un seguit de proves. Sí. No sé, bueno, si em pots comentar una miqueta el tipus de... Els demanàvem coneixements, per una banda, sobre allò que volen explicar, però també el que avaluàvem era la competència pedagògica, diguéssim. Perquè ja saps tu que pots saber-ne molt d'una cosa, però la capacitat de transmetre-ho i ensenyar-ho pot ser diferent, i amb dinàmiques i tot plegat. Llavors vam fer una mena de jornada formativa avaluativa on això ho podíem avaluar una miqueta, i això és el que acabava de determinar si formàvem part de l'equip o no. Em permeto fer l'incís perquè en aquests moments l'escola té oberta la tercera convocatòria de formadors interns en el que s'incorporen nous perfils de comunicació i d'organització de processos, i us invito, perquè s'ha ampliat el termini de presentació de sol·licituds, a que us hi presenteu. A hores d'ara ja hi ha un bon gruix de sol·licituds, però hem vist convenient amb ampliar, doncs, perquè s'havia de recollir informació sobre docència i tal, que no ha sigut, que a vegades no ha estat